Trobo que és molt complicat definir el que és l'amor, perquè jo puc sentir l'amor d'una manera i tu d'una altra, o l'amor pot tenir com moltes definicions, no? Pot haver-hi l'amor a un animal, pot haver-hi l'amor a alguna cosa que t'agradi fer, o poder l'amor és el que la gent engloba més el sentiment que hi ha entre dues persones, no? Que s'estimen. Però és complicat definir l'amor. M'agradaria doncs, que amb la gravació la gent conegués més la nostra història. Que ens estimem ja ho sap tothom. Si no és més que quedi ja reflectit que érem una parella que vivien junts, que ho compartien tot i que eren únics. I hem triat de fer-ho allà i d'aquesta manera perquè ens simbolitza, no? I creiem que és com les nostres arrels i el que realment som nosaltres. Estàs nerviós o què? Bueno, una mica. Que sí? Jo també. És el primer dia. Estem enamorats com el primer dia o més, perquè els sentiments van canviant, però ara, amb el temps, tens igualment il·lusió, perquè estàs amb la persona amb la que estimes i hi ha un futur per davant. És que m'haig d'adonar que en Sergio era l'home de la meva vida. I vaig dir, és que ell és l'home de la meva vida i vull estar amb ell, per sempre. I és com vaig dir, és que em vull casar amb ell. És superfresco. Oh, que guapa! Ai, ai! Que guapa! Què? T'agrada? Sí. Que guapa. L'havia vist. Però te l'havies imaginat, no, així? Bueno, ben bé, no? Estàs molt bé. Molt senzill. Sí. Bé? Sí. I la jaqueteta? També. Sí, de molt bé. Sí. Estàs molt bé, molt bé. Nena. Sí? Sí. Estàs nerviós? No. A nivell jo personal, diguéssim, vinc del mar. La meva família és de mar, el meu avi tota la vida pescador. El mar és que també és com la meva vida. Tota la meva família de part de pare era pescador, el meu pare era pescador. He viscut davant del mar. I ha sigut com la formació de la vida. Vull dir, el mar sempre està present. A mi el mar me tranquil·litza. És com que torno a connectar amb mi mateixa. No, és algo inexplicable, però és així, és el que sento. Bueno, A poc a poc. espero que t'agradi, carinyo. I tant, m'agradarà. Ho he fet, ja ho saps, amb tot el meu cor. Una mica fort. Sergio, avui vull dir-te que sí. Dic que sí a la teva veu, a la teva bellesa, als teus gestos, als teus petons i a les teves paraules. Després de mitja vida junts, avui ens trobem un dia més de les nostres vides. Un dia important de recordar. Enmig de la natura, en ple Cap de Creus, l'Empordà, territori marí, aire de mar de les nostres arrels familiars. D'un dia per un altre vaig dir, vull un gosset. I va arribar a Minilló. Què fas aquí? A mi jo aquí sempre dic, mai me faltis perquè és que ho és tot. És que amb en Mini és amor puro, puro. Una història resumida en dos joves, que eren únics, especials. Amb la Carla sempre, diguéssim, que he après com a veure més la vessant positiva a les coses. És viure el moment 100%, cada moment, perquè no saps què et passarà demà. El que la Carla i jo sentim està per sobre del que és l'amor. Per nosaltres no és amor, és com molt més. El dia que et vaig conèixer, vaig entendre el que era amor a primera vista. Recordo el primer instant de veure en ell, el típic que diuen de les mariposas en l'estómago, això ho vaig sentir amb ell. Amor, avui et dic que sí a viure amb tu al 100%. Avui, Carla, posem nom a la nostra història, títol de la nostra pel·lícula. Et dic una i 1000 vegades sí.
admiro i veig el meu amor. Jo en ell no el vaig buscar per res, me va aparèixer. I com som i com hem anat passant i visquent la vida és com un puzzle que tot encaixa. T'entrego aquest anell perquè el nostre amor sigui per sempre. T'entrego aquest anell perquè el nostre amor quedi unit per sempre. T'estimo. I jo.